Sí, com pot funcionar el que... Però que sí ens en sortirem. I tant. Jo estic convençuda que sí. Ara serà difícil, tampoc no en diré. Apreti el poble, sí, si no apreta el poble, tu l'Oriol. Sí, senyor. Sí, Sí, senyor. i estem aquí És el que li comentava, mentre estigui l'Assemblea Nacional que estigui apretant i donant canya, ara farem alguna cosa, o fareu alguna cosa. Si no, Bueno, per nosaltres saps que no quedarà, però en tot cas és veritat que estem aquí el perquè... poble el que necessita és algun cap que dirigeixi. Tal com s'ha fet la Via Catalana o la manifestació del 12, de l'any 12, també. Si no canalitza algú, el que és la política, estem molt cremats. Però per Ho tot. entenc, però per nosaltres no quedarà, No, jo espero que almenys estigui aquí. A veure, jo vaig votar Esquerra, ¿vale? Jo era votant de CiU, a veure, per dir, és que no m'han CiU ni un pèl, això va ser el vot, el canvi. I per lo que poseu també, el posàveu al programa també molta ajuda al petit comerç, i l'ajuda al petit comerç, l'Oriol. No ha vingut. Bueno, ara al Parlament... No ha vingut ni vindrà. No ha vingut ni vindrà. El petit comerç, amb la Càmera del Comerç i tot, l'únic que estem fent, estem mantenint els grans. Sí, clar. A sobre, els grans ens estan donant pel sac, parlant pla i plata, i encara els estem mantenint. Sí. Això és un altre tema. I aquí ningú fot res. Perquè jo sempre he partit de la base que l'administració ja ho diu la paraula, d'administrar, i aquí no administra ni Déu. Però no administra ni Déu... Jo no conec, jo estic parlant, a veure, en plan genèric, no tinc ni parlante, ni jo què sé. Saps quin és el problema bàsic aquí? Que no tenim diners per administrar perquè dels 36.000 milions d'euros... Administrar és administrar el que jo tingui. Jo no faré el que no tingui, m'administraré el que tinc. No administraré el que no tinc, això és evident. Hem d'administrar el que tens. El que passa és que ara administrant el que tenim, que de 36.000 milions d'euros que podríem tenir, només en podem administrar 19.000, bueno, però... Doncs aquests 19.000 ens donen just els 19.000... Sí, clar, el poc que tenim. Llavors, del que tenim ho hem de prioritzar perquè ha arribat un punt en què, diguéssim, els pocs diners que tenim serveixen per aguantar l'estat del benestar i ni això, diguéssim, no? Per cobrir el bàsic, més bàsic, més bàsic.